el fem durant tota la setmana, des del dilluns 28 de maig fins al divendres 1 de juny, a través de la Fundació de la Guineu, que ells tenen més de 50 anys d'experiència en l'ensenyament musical, però ells també ja fa només uns quants anys, fa 5 o 6 anys, van començar també el seu projecte del musical a nivell d'escoles de música i jo, juntament amb el Maurici i la Blanca, que són els tres organitzadors, vam pensar també de portar aquest projecte a les escoles de règim general. Ells el que fan és que van a cantar cançons que són originals del rock and roll. Però en aquest projecte nosaltres volem donar també l'oportunitat a que els nois de les escoles puguin ser també solistes, tant en el musical com també solistes en el combo, perquè tenim un combo professional que és la música en directe, aquí no hi ha música gravada. Durant el curs escolar tenim 3 encontres, 3 dies de formació amb els professorats, amb els mestres i els professors. En aquestes formacions nosaltres ens donem indicacions de les partitures, dels àudios, de les coreografies. El musical a la banda s'ha treballat des de diferents matèries, és un projecte interdisciplinar, s'ha treballat sobretot des de la matèria de música, l'optativa que estem fent a quart d'ESO, i llavors també hi hem participat a les assignatures de l'aula d'acollida i l'assignatura d'art.